Senyora Calvo, miri, vostè ha tingut el que cap balda, ni el senyor Isé entendrà, cap balda la democràcia hi va tenir, que va ser un finançament històric. 120 milions de capitalitat, 100 milions d'esfeilo. I a pesar de tenir tota aquesta finançació, vostè ha vist quin pressupost ens està deixant, quina situació d'endeutament ens està deixant. Per tant, jo li demanaria prudència a l'hora de xerrar d'aquest tema del pressupost. Li demanaria prudència. Jo estic sent molt prudent. Li he dit al senyor Isent que seré prudent. Li demano prudència. Es veu que hem passat d'una situació de minoria minoritària a una situació de majoria majoritària. Es veu. Vostès sabran per què... Algo han tingut que veure vostès, no? Perquè nosaltres passàssim a una situació de majoria majoritària. Molt bastava una de majoria, però bé. Gràcies a vostès hem passat d'una situació de minoria minoritària a una situació de majoria majoritària. I això els vull agrair, personalment. Miri, xerrar del tema que si la plantilla s'ha de desdotar o no s'ha de desdotar, aquesta reducció anirà directament a pagar el dèficit que ens deixen vostès, directament. Deixi'm arribar, ja dic que jo vull ser prudent en el tema econòmic, però ens deixi arribar. No és cap incoherència, no existeix cap tipus d'incoherència, senyora Calvo. Si incoherència és avui demanar ja una modificació dels pressupostos, és que no complir ni el protocol de pressupost participatiu, senyora Calvo. Primer ens hem de reunir amb tota una sèrie de gent. Però la voluntat política d'aquesta reducció hi és. No fa falta que vengui ningú de cap altra institució per fer aquesta reducció. Nosaltres teníem aquest compromís. Nosaltres ho vàrem dir des del primer moment que vàrem notar que existia aquest dèficit en el pressupost i vostès no vàrem tenir cap tipus de reacció per mirar de reduir aquest dèficit que s'ha anat acumulant. Jo sé que vostès em deien que jo era mentider, que deia mentides, que deia mentides quan estava assegut a on estava assegut la senyora Llobera. Ara, bé, seré prudent i ja xerrarem del tema del pressupost. El que sí que li agrairia a aquest equip de govern és que vostès han de decidir quin tipus d'oposició volen fer. Una oposició per sumar o una oposició per restar, senyora Calvo? Una oposició per sumar o una oposició per restar? Perquè nosaltres vàrem fer una oposició en responsabilitat. Encara me'n record quan, per evitar la minoria minoritària, el Partit Popular li va oferir un pacte d'estabilitat, un pacte d'estabilitat fins a arribar a les eleccions. I vostè se va estimar més la minoria minoritària i els resultats d'aquesta minoria minoritària hi són i aniran sortint. Moltes gràcies.